Actualment ens trobem que tenim més de 300.000 persones amb algun tipus de discapacitat a Catalunya, que aquestes representen a prop del 6% del total de persones que hi ha, i que més d'un 60% d'aquestes persones estan en edat laboral i amb un tipus de discapacitat que pel seu grau de valoració en principi els dona certa autonomia com per estar inserits amb normalitat al mercat. Malgrat això, ens trobem per una banda que manquen molts indicadors d'anàlisis de quina és realment la situació i l'impacte de les polítiques que hi ha per la inserció de les persones amb discapacitat. Ens trobem amb una llei, la LISMI, que porta més de 20 anys en marxa i que tot i així, i tot i que estableix quotes de reserva de contractació, les dades que tenim ens diuen que la contractació està molt per sota i que ens trobem que això no està passant i que les dades de contractació no es corresponen. Majoritàriament es fan a través dels centres especials de treball, que està molt bé, perquè el seu objectiu precisament és la contractació d'aquestes persones amb discapacitat, però que no hem d'oblidar que també el seu objectiu és que serveixin de pont perquè acabin d'inserir-se amb l'empresa ordinària i amb tota normalitat. I això reclamem també més control per part de l'administració. Per una banda, en tant que empresa més gran i que per tant contracta més i que té una obligació de contractació de persones amb discapacitat més elevada i que tampoc està complint, i amb una segona banda com a garant i controlador de que s'estiguin complint les indicacions de la normativa i que realment aquesta inserció de les persones amb discapacitat sigui possible.